passat Nadal cada rastrejador s'encarregava de 20, 25 algun dia o fins i tot de 30 casos. Darrerament havia arribat a mínims de 2. Això permet fer millor la feina a la central de coordinació Covid. Nos podemos centralizar mucho más en hacer un rastreo de calidad, es decir, de buscar brotes i cortar línies de transmissió. Però aquesta setmana ja han notat un petit increment. Estan en alerta. Es prest per saber si és una tendència o un fet aïllat. De momento no han sido subidas muy escandalosas, pero como te digo, estamos a la expectativa y preparados para lo que pueda pasar. Els preocupen dos factors. Un, el relaxament de la població. Ja el comencen a notar i els efectes són ben coneguts. Els experimentaren per desembre. El segon, l'arribada de turistes, que els genera dubtes. Es algo nuevo, hace mucho que no teníamos llegada masiva de personas del extranjero y estamos un poco que no sabemos por dónde va a salir esto. Per Setmana Santa recomanen reduir els cercles socials al màxim i demanen col·laboració. Molts contagiats eviten declarar tots els contactes estrets per amagar que han fet reunions il·legals. Yo no voy a multar, Yo simplemente necesito saber quién estaba ahí para cortar esa línea de contagio. Ara per ara, els contactes estrets que té cada cas es mantenen entre 4 i 5 de mitjana. És una xifra similar a la d'abans de l'obertura de bars.